Doncs gràcies també a la UOC per convidar-nos, al Centre d'Octubre per acollir l'acte i a vosaltres per descomptat per venir. Bona vespre a tots i gràcies per assistir. Gràcies també per venir amb mòbil, no? Perquè heu vingut, suposo, tots amb mòbil. Veig alguns damunt de la taula, segurament algú igual ha vingut amb més d'un mòbil o amb un altre dispositiu, una tablet o alguna cosa d'això, no? A més, ara ja que estem retuitejant sobre la marxa els actes i tal, no? Doncs està ben vist, abans estava mal vist treure el mòbil, no? en un acte així. No? Doncs imagineu que aquest acte l'haguem fet fa 10 o 15 anys. No? La gent que hauria vingut, vosaltres segurament no, perquè seríeu massa joves i no estaríeu pensant en els estudis, però la gent que hauria vingut amb mòbil o sense mòbil? Doncs segurament sense. Alguns, els més modernos, doncs tindrien ja això que s'estava parlant molt dels mòbils i tal, els telèfons mòbils, per descomptat no serien smartphones perquè encara no existien. Aleshores, això què ens demostra? No? Què ha canviat en aquests 15 anys per a que ara la gent vinga sempre amb el mòbil i abans no? Doncs la resposta més òbvia és la revolució tecnològica, la revolució digital. No? Però si anem una mica més enllà i tenim una certa sensibilitat amb el món de les dades, com ja us ha parlat Patrícia, això també demostra la revolució de les dades, és a dir, cada vegada se generen i es transmeten més dades, no? Dades de diversos tipus, és a dir, quan enviem missatges de text, doncs tenim un tipus de dada que és el text. Quan fem fotos és una imatge, quan fem vídeos doncs és un vídeo o àudios, la pròpia geolocalització del GPS del satèl·lit del mòbil també és un altre tipus de dada, no? Aleshores, estem en una plena revolució de les dades. Haureu sentit parlar, de fet, Paula l'ha posat, sobre el Big Data. No? Què és això del Big Data? S'haureu preguntat moltes vegades, o algú s'haurà preguntat. Tu que et dediques a coses de documentació o d'informació, què és el Big Data? No? Doncs, podeu posar aquest exemple, no? O inclús n'hi ha un altre millor que és, coneixereu un parell de fotos que hi ha de comparant el moment en el Vaticà de quan triaren al Benedicto XVI, l'antic papa, i quan triaren a Francisco, l'actual. No? Havien passat 8 anys, crec que era de 2005 a 2013, entre els dos moments. No? I la foto és molt revelladora perquè canvia radicalment el panorama. No? És a dir, en la primera hi ha dos o tres persones fent fotos amb el mòbil i en la segona hi ha milers de dispositius fent fotos, vídeos, segurament pujant-los al Facebook, al Twitter, a on sigui, en el mateix moment. No? Doncs això és Big Data, perquè complix amb les tres Vs que es comenten sempre del Big Data, que són el volum de dades. El Big Data es tradueix normalment amb dades massives, no el traduïu amb dades grans, per favor. Aleshores, dades massives, volum de dades, molta gent fent generant moltes dades. No? És la primera B. La segona és, una de les altres és la velocitat, perquè clar, també es generen dades amb molta rapidesa, pràcticament de forma immediata s'estan generant i enviant. No? I la tercera B seria la varietat, perquè ja ho he comentat, no? Dades de text, d'imatge, de vídeo, d'àudio, etc. No? Bueno, segurament si algú està ja més versat en el tema sabrà que no són tres, són quatre Bs. La quarta és la veracitat, que té a veure amb la incertesa, que rodeja les dades, o inclús hi ha gent que parla d'una cinquena, que seria el valor de les dades. Però bueno, les tres clàssiques són les que jo he comentat. No? Aleshores, imagineu que en el moment sense mòbils, la gent hauria volgut transmetre aquesta informació, doncs li hauria costat molt més temps, no? Anar a cridar per telèfon, per un telèfon fixe, o enviar un telegrama per a informar sobre aquestes coses. No? Ara és tot molt immediat. No? Això demostra clarament, com us deia abans, la revolució de les dades. No? Veieu també, per exemple, en les empreses que estan pegant últimament més fort, les GAFA, aquestes que diuen que són el Google, l'Apple, el Facebook i l'Amazon, o altres empreses que estan canviant inclús el seu propi sector d'activitat, com podrien ser l'Airbnb, l'Uber o l'eBay,
Quina és la clau de l'èxit d'aquestes empreses? Doncs, bé, segurament el model de negoci també, jo no sóc un expert en aquest àmbit i segurament també, però en general els experts coincideixen en dir que la clau de l'èxit d'aquestes empreses és la gestió que fan de les dades. Són empreses que es diuen ara data-driven, que vol dir empreses basades en dades o dirigides per les dades, no? Per exemple, l'Airbnb té un blog molt interessant que us recomano, que es diu nerds.airbnb.com, que és sobre el seu departament de Data Scientist, no? O l'Uber, per exemple, diuen també molta gent que la part de la clau del seu èxit és que ha creat una xarxa de milers de conductors que estan hiperconnectats i, per tant, les necessitats de serveis de transport, de taxi, les detecten superràpid, no? És el que tractaven de fer abans els taxistes amb el radiotaxi o amb el teletaxi, però de forma molt més limitada. Ara és ja en grans dimensions, no? Aleshores, doncs això demostra una altra vegada més el tema de la revolució de les dades i la importància de saber analitzar dades. Ja diuen també que el data is the new oil, les dades són el nou petroli, o que el data scientist, el científic de dades, és el treball més sexy del segle XXI, doncs, tant de bo pels que ens dediquem a això, no? Però, bueno, i també deia fa anys Deming, que era un estadístic, bueno, este era ja del segle XX, o sigui, com si fos ja superantic, no? Però bueno, ja ja està mort, no? Però un estadístic antic, que sense dades no és més que un altre amb una opinió, i per tant, per què he de tindre més en compte la teva opinió que la d'un altre? Si vols que la tinga en compte, doncs l'hauràs de suportar amb dades, l'hauràs de reforçar amb informació, no? I per això, en aquest àmbit que us he comentat de la revolució de les dades, doncs adquirix més importància la diferència entre saber analitzar i interpretar les dades o no saber, no? L'antiga divisió entre ciències i lletres està passada de moda, una més recent que seria la gent que sap anglès o sap utilitzar la informàtica, l'ofimàtica, i els que no, doncs bé, també s'està quedant passada de moda, i molta gent coincideix en determinar com la nova diferència clau entre en les capacitats laborals entre els que coneixeran o coneixen les tecnologies i les tècniques per saber interpretar i analitzar les dades i els que no. I per tant, doncs, així la estadística que us ha comentat Patrícia, o la mineria de dades, que és una mica com una versió premium de la estadística, no? És a dir, una versió més avançada, més sofisticada de les tècniques clàssiques d'estadística, enriquides amb les d'altres àmbits com podria ser la informàtica i tal, doncs això us permetrà tindre aquest superpoder que és saber analitzar les dades i saber interpretar-les i extreure coneixement a partir de la informació, que és un poc la clau, perquè analitzar dades per analitzar no serveix per a res. La clau està en treure-li coneixement a això, no? I quan parlem de dades, no només us quedeu, ja també com us ha dit Patrícia, en temes matemàtics o de dades estranyes, no? Sinó que podem parlar de dades d'enquestes o de dades de textos, no? La mineria de textos és una branca de la mineria de les dades, mitjançant la qual es poden analitzar les paraules més freqüents d'un discurs o d'un llibre, o identificar l'autor d'un text o d'un llibre antic del qual no se sap qui és l'autor. I haureu sentit que en els mitjans de comunicació es fan ressò normalment d'aquest tipus d'estudis, doncs això està basat en anàlisi de dades i en mineria de dades, no? L'altre dia també vaig llegir un exemple que deia que en una tenda de mitjana de 80 metres quadrats li costa a un client potencial, i feien l'estudi comparatiu entre carrers clàssics comercials de les grans ciutats, no? En la Gran Via de Madrid, al Passeig de Gràcia de Barcelona o al carrer Colom d'ací de València, no? I comparaven que a la Gran Via li eixia per un 3,5 cèntims d'euro el client potencial, al Passeig de Gràcia eren 2,6, crec, i al carrer Colom eren 2,2, no? Doncs bé, com es fan aquest tipus d'estudis? Doncs és molt fàcil, és dividir el lloguer mitjà de cada un dels carrers, no? Que és una dada molt clàssica, que sempre ha existit i que és fàcil d'obtindre,
dividint-lo per nombre de gent que passa pel carrer. I així està la novetat. Abans això no es podia fer. No hi havia ningú mirant i comptant quanta gent passa pel carrer. Ara hi ha sensors, val? És el que es diu les Smart Cities, també ho haureu sentit parlar, l'internet de les coses, que amb aquests sensors es pot comptar quanta gent passa pel carrer i per tant detens els clients potencials. És evident que això s'hauria d'enriquir també amb quanta gent en mitjana acaba comprant o el poder adquisitiu de cada un d'ells, però això també es pot obtindre. Aleshores, si penseu que sou, no sé, de la competència de l'Inditex i voleu posar una tenda en una ciutat, doncs per a triar on és millor posar-la, doncs aquesta informació és molt útil, pense jo, no? I ja dic que és una informació que abans no es podia obtindre o seria molt més difícil d'obtindre i ara es pot obtindre aprofitant-se o beneficiant-se del Big Data i de les tècniques d'anàlisi d'informació, no? Aleshores, doncs, de totes maneres, d'aquests temes són molt interessants, però podríem parlar molt, però no tenim temps. Aleshores, ja com s'està acabant el temps, doncs, abans d'acabar, per si de cas, ho dubte, però per si de cas no us he convençut de que és important treballar amb dades i analitzar dades, doncs, volia posar-vos un vídeo en el que una altra persona, possiblement la coneixereu, doncs, parla sobre aquest tema. Hi, everybody. Normally, I'd begin these remarks with a joke about data science, but about half the stuff my staff came up with was below average. But as all of you know, understanding and innovating with data has the potential to change the way we do almost anything for the better. That's why my administration's opened up massive amounts of government data to the public for the first time, with more than 135,000 data sets available for download at data.gov. Think about the weather and map apps we check every day on our phones, many of which are powered by open government data, along with countless other apps and services. Or our new Precision Medicine Initiative, which joins data science and healthcare to accelerate treatments for disease. We want more Americans to dream up and deploy innovations like these, to solve problems, save lives, and create new jobs and opportunities. That's why I'm so pleased to welcome Dr. DJ Patel as the federal government's first chief data scientist. And that's why I'm asking you to help. As DJ likes to say, data science is a team sport. That's why we want you, America's data scientists, to join us in this effort. Help us build better digital services for the American people. Help us unleash new innovation in areas like healthcare and climate change. Help us change this country and this world for the better. Thanks. Doncs com heu vist, era l'Obama en una presentació en un congrés de dades de l'any passat presentant el nou Chief Data Scientist del govern americà. No? Per tant, com ja us ha dit ell, si voleu crear llocs de treball, resoldre problemes o salvar vides inclús, doncs és l'hora de començar a aprendre a treballar amb i analitzar dades. Moltes gràcies.